Molt bon dia, encetem la segona setmana de la campanya per les municipals, per tant, recta final de cara a la jornada de votacions d'aquest diumenge. Avui amb l'entrevista al candidat del PSC. Ell ha volgut presentar-se a tota la ciutadania des del Teatre Orfeo Calallenc. Us convidem a veure el vídeo i a sentir-lo. Soc en Josep Torres, candidat a l'alcaldia de Calella pel Partit dels Socialistes de Catalunya. He escollit aquest lloc perquè primer he pensat, el meu avi ho deia, posava la mà així quan hi havia un problema molt complicat i deia quin dit em tallo no em faci mal. Llavors he pensat, busco una cosa que s'identifiqui molt amb tu i allò que s'identifica més amb mi és el teatre i per tant, per això estem aquí. Soc diplomat en Magisteri i llicenciat en Història del Món Contemporani. He treballat tota la meva vida de mestre primer i després en secundària i per mi ha sigut un plaer poder treballar educant els alumnes, els nanos i les nenes de, en aquest cas, de Blanes, que és on he fet tota la meva vida professional. Com deia Confuci, si tries bé la feina que has de fer, no treballaràs ni un dia. I realment jo sento que no he treballat mai. Hem fet una candidatura de bona gent. Això és el que bàsicament hem volgut. Gent que ens dona suport perquè pensa que el Partit dels Socialistes de Catalunya, en aquest cas l'agrupació de Calella, pot ajudar molt a treballar per la igualtat i a fer ciutat. L'eix principal del nostre programa electoral és, sens dubte, les persones. Volem ajudar a superar la crisi que encara no s'ha acabat. També volem desplegar el pla d'equipaments esportius, volem actuar en el manteniment de la ciutat i també volem dotar la policia local d'unes millors eines per fer la seva feina amb la major eficiència. Doncs a mi qualsevol persona que es vulgui dedicar a la política local em sembla lloable, perquè s'ha dedicat moltes hores, moltes ganes i mereixen el màxim respecte. Sincerament no t'ho sabria dir massa bé. És a dir, nosaltres hem desplegat un programa electoral i un pacte entre els dos partits que hem estat al govern amb moltes ganes, amb molta il·lusió. Hem aprofitat totes les oportunitats que han anat sortint i, òbviament, la rebuda d'allò que fas per part de la gent no saps mai exactament quina és. Per tant, segurament alguns opinen que hi ha coses que podrien haver fet millor, però nosaltres, en termes generals, estem molt satisfets de la feina feta. Bé, el govern actual, si penso que ha fet una cosa bé per nosaltres, els socialistes, ha sigut treballar per les persones. Això és essencial. De fet, nosaltres, quan va fer el pacte de govern, vam fer un pacte sobre les idees socialdemòcrates. I el centre de totes eren les persones. Ningú havia de quedar enrere i hem estat treballant molt la part d'habitatge, hem treballat molt la part de política social. Pràcticament, en aquests moments estem sobre 1.200.000-250.000 euros en política social. Això indica que alguna cosa bona s'ha fet en aquest tema que considereu essencial. Els socialistes demanem el vot a Calella perquè pensem que som la garantia per treballar una societat igualitària, una societat en la que ningú quedi enrere, una societat en la que treballis per l'habitatge, que treballis per les polítiques socials, que es treballi per la seguretat, per la neteja, però sobretot per fer una Calella millor, que és el que els socialistes desitgem. Josep Torres, alcalde Pla pel PSC a l'Ajuntament de Calella. Bon dia i benvingut a Ràdio Calella Televisió. Bon dia. Abans d'entrar en el seu programa electoral, amb aquests 78 compromisos dels socialistes amb la ciutadania de Calella, m'agradaria preguntar-li per com porta la campanya, ara que encetem aquesta segona setmana, i per com va viure també el debat de dissabte passat, organitzat per aquesta casa. Una mica molest el vaig veure per la interpel·lació que li va fer el candidat d'Esquerra Republicana, que va posar en dubte la condició del PSC com a partit d'esquerres. La campanya en general jo crec que bé, el que passa és que com bueno, nosaltres aquí ens trobem que se'ns fa una mica llarga, pues fa llarga, però són 15 dies, i per moltes coses que vulguis fer no sempre pots arribar a tothom. No pots arribar a tothom perquè la gent també té feina, vull dir, de dilluns a divendres pràcticament per moltes coses que vulguem fer doncs, ens trobem sovint que la gent doncs, no té temps per aturar-se, no té temps per parlar, se'ns fa llarga, perquè crec que és llarga per un poble. Però sí que penso que allà on nosaltres hem volgut incidir ho hem fet bé. En relació al debat, bé, jo crec que el debat tenia una dificultat, que déu-n'hi-do, eh? I la dificultat era que són 8 grups que volien explicar les seves coses i això es fa una mica feixuc, una mica complicat. Bueno, vam tenir
un rifirrafe que es diu, amb el company d'Esquerra Republicana, jo crec que ell s'ho ha de pensar una mica, perquè catalogar el Partit dels Socialistes com un partit de dretes, bueno, ho té poc estudiat. El seu compromís és seguir treballant des de l'Ajuntament per les persones, diu que és el que han fet en el govern municipal, és el primer partit del govern que passa pel plató de Ràdio Calella Televisió. M'agradaria que em fes balanç de com han anat aquests 4 anys des del govern i quina és la petjada que els socialistes deixaran. Bé, nosaltres ho diem i ho repetim fins al final de tot, eh? Allò de dir, nosaltres, què ens interessen sobretot? La gent, les persones. Es pot treballar de moltes maneres per les persones, no només des de política social, però sí que és cert que per nosaltres la política social té molta importància, de la mateixa manera que té molta importància totes aquelles polítiques que van vinculades, per exemple, a l'habitatge. Aquestes polítiques s'han treballat molt a nivell de govern. Abans ho esmentava, estem parlant de que l'Ajuntament de Calella ha posat 1.300.000 euros, 250 milions de les antigues pessetes, amb aquestes polítiques socials. A més, nosaltres com a regidors socialistes hem estat en aquelles regidories que, diguéssim, estan més vinculades amb tot aquest tipus de polítiques. La Cindy Rando ha estat en joventut, ha estat en solidaritat, en polítiques a les dones. Jo mateix he estat, a part dels temes de ciutat, he estat en habitatge, i en habitatge també s'ha fet una bona feina. Jo crec que Calella pugui tenir una agència local d'habitatge perquè la gent es pugui adreçar, perquè la fem propera a la gent, és molt important. I això es veu en les xifres. Per exemple, d'un total d'unes 400 ajudes que la gent ha pogut venir a tramitar allà a Vicenç Ferrer, de la manera més senzilla i més propera possible, doncs 390 han estat otorgades. I estem parlant d'aproximadament, l'any 2018, 770.000 euros. Jo crec que aquesta és la línia. És la línia que ha portat el govern i és la línia que nosaltres volem continuar portant en els propers 4 anys. Entrem en matèria, doncs. Parlava vostè dels habitatges, de l'accés a l'habitatge. Vostès volen fer un cens d'habitatges buits. Per què? Bueno, per què els servirà? Volem fer-ho perquè d'alguna manera és un mandat que tenim d'aquests 4 últims anys que hem fet. Quin? Doncs el pla local d'habitatge que vam fer, doncs una de les mesures era que nosaltres havíem de catalogar els pisos buits. Per què? Doncs perquè hem de fer esforços des de l'Ajuntament perquè aquests pisos buits que en aquest moment no estan en el mercat pugui estar en el mercat, de la mateixa manera que incentivem aquells pisos que poden estar en el mercat però no acaben de decidir-se, i a partir d'Habitat Solidari doncs estem intentant això, que es posin al mercat i a més amb bon preu, amb un preu assequible. Això és la funció bàsicament d'aquesta feina que estem intentant fer, la de posar a l'abast de la gent els pisos, ja siguin joves, ja sigui gent gran, ja sigui gent que estigui amb problemes econòmics. Diu que han augmentat fins l'1,2 milions d'euros el pressupost destinat a polítiques socials i el seu compromís és augmentar-lo encara més. Nosaltres pensem que la crisi encara no s'ha acabat. O sigui, formalment, si mirem xifres, ara s'està parlant, per exemple, l'atur està a nivells de 2008, sí, però els efectes de la crisi són encara. Per tant, nosaltres què hem de fer? Hem de vigilar. Si necessitem més diners en política social, hem de ser capaços de posar-los. I amb això, tant el govern actual, que ja li queden 4 dies, però el proper govern s'hi ha d'esmerçar molt. Tenen també diferents mesures a l'entorn de les dones, de la igualtat, també en defensa de les llibertats sexuals. Bé, jo és que crec que és una feina que està començada i no acabada. Segurament ens costarà molt, perquè bueno, jo sé una mica d'història, perquè treballo en el camp de la història, i hi ha una rama de la història, una branca de la història, que és la història de les mentalitats, i és la més complicada de tots, és la que costa més evolucionar. Doncs això passa exactament igual. El tema de les dones, el tema de la igualtat entre homes i dones, el tema de la LGTBI, tots aquests temes són temes que estan en l'estructura mental de les persones, de la societat, i això, aquests canvis costen moltíssims. Però nosaltres ho hem de potenciar. Les administracions, siguin les que siguin, les més properes a l'Ajuntament, han de fer tot tipus de polítiques per tal que tant les dones com qualsevol persona que tingui una opció sexual, la que sigui, doncs tingui tota la llibertat de desenvolupar la seva vida, desenvolupar-se com a persona. I això és el que nosaltres facilitarem. Pels joves de Calella, senyor Torres, alguns dels quals votaran per primera vegada aquestes eleccions de diumenge, de quina manera el PSC veu la seva situació i quines propostes doncs dirigeix al col·lectiu?
Bé, nosaltres bàsicament hi ha com tres blocs. Un que serien els joves joves, que nosaltres volem dinamitzar al màxim a partir de l'espai jove que s'està fent a l'Hostal Vell, que ja serà una realitat aviat i volem dinamitzar-ho. Després, una de les necessitats que tenen els joves és poder independitzar-se i tenir un pis de lloguer que sigui assequible. Aquí també, les ajudes de lloguer als joves les mantindrem i, si cal, doncs, també les augmentarem. I després, naturalment, hi ha la part de la feina. La feina què vol dir? I ara entroquem una mica en l'economia. Nosaltres voldríem doncs, tenir molta cura del que ja tenim. Calella és una ciutat comercial, és una ciutat turística, i per tant, d'això no podem defallir en tots els intents de que això vagi a millor. Però a més voldríem diversificar. I la diversificació segurament, perquè aquí no hi ha ningú que sumi dos i dos són quatre, perquè les coses a vegades es compliquen. Però està clar que si nosaltres volem diversificar, el subsist, que és la zona industrial de Calella, l'hem d'intentar desenvolupar per atraure a diferents empreses i negocis i poder donar feina a la gent de Calella. Abans d'entrar en les qüestions d'economia, sí que m'agradaria preguntar-li sobre l'Hospital de Calella. Hi ha una situació d'infrafinançament reconeguda per totes les parts. Vostès, doncs, des de l'Ajuntament, com pensen que pot la institució local i, en aquest cas, el futur govern municipal resoldre aquesta situació? Bé, nosaltres, a part de ser administració i l'administració més propera al ciutadà, com he dit abans, tenim membres, jo mateix, per exemple, l'alcaldessa també està representada, hi ha una persona d'Esquerra Republicana que també està representada al Consell Rector, doncs hem de treballar en el Consell Rector. I què hem de fer? Hem d'apretar al màxim. Ara hem aconseguit, apretant uns i altres, 1 milió d'euros per poder desencallar alguna de les dels problemes econòmics que hi ha a l'hospital, però no és suficient. I a més, no és només qüestió de diners, és qüestió d'infraestructura, és qüestió de personal, diguéssim. No? Com ho hem de fer? Jo crec que el govern actual ho ha intentat de totes i han fet dues accions que ara els toca a la conselleria d'espavilar-se, per dir-ho d'alguna manera. Quina? Doncs hem permutat al costat, justament al costat d'urgències, per tant aquí és ben bé a la vora, 1.700 metres quadrats perquè puguin ampliar urgències. Aquella zona de pàrquing. Aquella zona de pàrquing, l'Ajuntament de Calella fa 3 anys va fer la permuta. Per tant, a disposició de l'hospital, és a dir, a disposició de la conselleria. Ara s'han d'espavilar. Ara, diguéssim, no poden dir no tinc l'espai. L'espai hi és. A partir d'aquí han d'ampliar urgències. Jo crec que és el més prioritari que hi ha en aquests moments. I durant aquests 4 anys nosaltres hem d'apretar al màxim per aconseguir-ho. I després, també, encara que sigui una mica polèmic, jo crec que s'ha intentat explicar bé, però hi ha gent que o no ho entén o no ho vol entendre. I és que hem posat a disposició de la conselleria 2.800 metres quadrats de vol davant de l'hospital, que tampoc estem dient que estan massa lluny. Llavors, allà farem llits? No, allà no es poden fer llits, perquè un hospital ha de tenir una estructura integral doncs, perquè els metges es puguin moure. Però sí que es poden fer les consultes, sí que es poden fer les oficines, i si es fan consultes i es fan oficines, penseu, tothom que ha anat a l'Hospital de Calella, doncs que allò quedarà lliure per poder fer llits dintre de l'hospital. Per tant, aquesta és la línia, i jo em fa l'efecte que qui pensi que algú, perquè això ja havia passat, no? Ens faran un hospital de 100 milions d'euros, no sé on, això és fer volar coloms. Hem d'anar a la realitat, i la realitat ens diu que el camí pot ser aquest. Quan parlen el vídeo que donaran més eines a la policia local per fer la seva feina, què vol dir? Bueno, vol dir bàsicament dues coses. Nosaltres no tenim grans propostes per la policia. I et diria, poder quedar molt malament, tampoc tenim grans propostes per Calella, però tenim propostes molt realistes per Calella, perquè al cap i a la fi, al final, les propostes s'han de pagar. I si un mira i repassa una mica els programes electorals d'altres partits, si sapiguessin què val cada cosa, veurien que el 50% d'allò que proposen ja no es poden fer. Com per exemple? Bueno, per exemple, jo no voldria ara atacar aquí a ningú, perquè poder jugar una mica amb avantatge, no? Però hi ha alguna proposta que jo demano a la gent que s'ho miri i que pensi que pot costar això. I quin retorn té per la ciutat? Perquè és només el que costa, sinó el retorn que pot tenir. Llavors, aviam, a Calella tenim 1.800.000 euros d'inversions. Anuals. Anuals. Val?
amb aquests 1.800.000 euros es pot fer el que es pot fer. I anar a més enllà és somiar truites, és enganyar la gent. I nosaltres no hem volgut. Per això jo deia allò de la policia. La policia està fent una feina excel·lent, molt bona feina, a Calella. Per exemple, a Calella, i això no ha passat a la comarca, ja s'ha incrementat l'índex de robatoris. A Calella no, a Calella no. I continuarem treballant perquè això no passi, no? I nosaltres què proposem? Dues coses. Proposem una policia comunitària, proposem que una part de la policia es dediqui a avaluar quins són els punts conflictius de Calella i a partir d'aquí fer una policia preventiva, fer una política preventiva de cara a aquests punts, a aquestes zones. I una frase que he fet servir, que em fa l'efecte que sintetitza allò que vull dir, que és que allà on no arribi la policia ha d'arribar la tecnologia. Jo no sóc gaire partidari de posar càmeres per tot arreu, però allà on és necessari, allà on sigui necessari, allà on hi ha conflictes i la policia no pot arribar de manera immediata, doncs segurament és el moment de començar a posar alguna càmera. Reduiran vostès els impostos? No. Jo crec que un partit d'esquerres, torno a repetir, no pot enganyar la gent. I la gent ho sap. Només amb els impostos podem tirar endavant qualsevol tipus de política, ja sigui política social, ja sigui urbanisme. Per tant, aquell que digui que vol reduir impostos, doncs, torno a repetir, enganyant a la gent. Què hem de fer? El que hem de contenir els impostos, el que no podem dir és anem incrementant impostos. De fet, durant la crisi, els governs que hi ha hagut ha congelat els impostos. Durant 5 anys, l'IBI, per exemple, no s'ha tocat. I no s'ha tocat per la situació del país. Per tant, a partir d'ara, fa 2 anys, que sí que hi ha hagut un increment de l'IBI perquè la cosa ha anat a millor. L'increment és molt raonable. Continuarem amb aquesta política de fer aquelles puges que siguin absolutament necessaris i raonables. Li pregunto pel tema, per la situació del carrer Jovara, que és un tema que ha sortit en aquests últims dies de campanya. Miri que ho han intentat vostès també. Ho hem intentat. I jo voldria fer una reflexió sobre el carrer Jovara. La primera seria, cada 4 anys surt el tema carrer Jovara. Això vol dir alguna cosa. Vol dir que l'any 1 de govern, l'any 2 de govern, l'any 3 de govern, no hi ha hagut carrer Jovara, i ara sí. Bueno, és posar sobre la taula un problema que no té fàcil solució sobre el que nosaltres hem treballat. Al principi del mandat, doncs van refer tot el que són els jocs infantils, van fer el que vam anomenar carrer dels contes, però el carrer Jovara, i segueixo amb la reflexió, és el que és, és el que és. És a dir, el carrer Jovara nosaltres no el podem eixamplar, el carrer Jovara no el podem fer de colorins, entre altres coses perquè hi ha unes propietats que són ells els que han d'acabar de cuidar amb les seves façanes. Nosaltres podem posar ajudes, podem incentivar, i això nosaltres ho portem al programa. Totes aquelles subvencions que nosaltres ja tenim establertes i que també es poden augmentar, no hi ha problema per poder augmentar una mica tota aquesta subvenció, per poder obrir empreses noves, el que farem serà que dintre del barem la puntuació augmenti per a aquelles empreses que vulguin posar les seves empreses al carrer Jovara o al carrer Sant Jaume, per incentivar aquests dos carrers. En què consisteix la segona fase del Parking Sol, del projecte Parking Sol? Què és el que s'ha fet a la primera? Bàsicament, la primera ha sigut un estudi. Hi ha un equip que està treballant, un equip d'arquitectes, i la primera cosa que veuen, després de fer l'avaluació, d'haver estat en contacte amb tots els propietaris, que clar, el Parking Sol és un pàrquing, és un espai en el que hi ha moltes petites negocis o possibilitats de negocis, molts espais petits, diguéssim. No? Què s'ha de fer? En aquesta segona fase s'està estudiant les possibilitats d'ajuntar propietats, de fer espais més grans i de fer l'oferta a empreses que es puguin col·locar allà. Bàsicament és això. Segurament hi haurà una tercera que serà potenciar, intentar anar al mercat a veure si portem aquest tipus d'empreses. Estan contents vostès com funciona Calella a nivell turístic? Jo, a nivell turístic, el meu discurs, i en el debat també ho vaig dir, la gent que vivim a Calella sabem què era el turisme a Calella.
I jo que vaig estar en govern del 2007 al 2011, sé tot el que es va fer, es va començar a fer per canviar el turisme. A mi no em poden dir que Calella és la Calella de la borratxera. Avui no m'ho poden dir, abans poder sí. Per tant, s'ha fet tot el possible? Segurament no, perquè tota la vegada no es pot fer. Però el 2007 es van començar a treballar tres eixos diferenciats, a part del sol i platja, que jo crec que no hem de renunciar. Per què hem de renunciar al sol i platja, si tenim una platja meravellosa? Però sí que hem, i vam en aquell moment, parlar de turisme familiar, de turisme esportiu, i vam parlar de turisme de salut. Això s'ha continuat insistint, treballant, i crec que encara no hem aconseguit l'índex que necessitarien. Però bé, no, continuem treballant això. No desfem el que ja tenim i continuem pujant a sobre per veure de millorar tot el que és el turisme. S'està en la bona direcció. Jo crec i vostès sí. La continuaran, jo crec que sí. En cas que repeteixi. No hi ha res que sigui garantia. Jo el futur no el conec. Val? Però el treball del dia a dia i el treball del present sí que estem disposats a fer-lo. Vinga, abans d'entrar en les propostes urbanístiques, sí que ara que parlava de platja, vostès no crearan una platja per gossos? No. Nosaltres, aviam, estem en contra dels gossos? No. Tot el contrari, a mi m'encanten. Estem en contra de que en condicions diguéssim, suficientment propícies doncs, hi hagi una platja de gossos? No. Però quan tu has de prendre una decisió, el que has de, has de mirar quins elements tens a l'abast. Què tenim a Calella? Tenim una platja bàsicament urbana. Nosaltres la platja que tenim la tenim pràcticament tota ocupada. El que deia el debat, la gent de Calella què fa? Doncs tu agafes el teu carrer cap avall i te'n vas a banyar normalment davant de casa teva. Bueno, davant de quina casa posem la platja de gossos? A quin ciutadà o ciutadana desplacem del seu lloc de bany? Jo aquí tinc un problema. Si nosaltres tinguéssim una platja en un espai que no toqués per la part urbana, pues, jo crec que no tindríem massa inconvenient. Ara, en les condicions actuals, la platja de gossos, nosaltres no la veiem. A veure, estan per demanar una altra sortida de l'autopista a Calella a l'alçada del Far. Sí. Per tant, no només la que hi ha ara a l'entorn del Riareny dels Frares, sinó obrir un altre vial d'entrada i sortida a l'autopista. Però pel Far, dibuixi'm una mica la línia per on vostès la plantegen. Bé, aquest és un tema molt complicat i molt delicat. Aquí tenim un... Per l'impacte mediambiental. Efectivament. Per això nosaltres... li pregunto per on la dibuixen. No, nosaltres no l'hem dibuixat. Nosaltres el que veiem, i per això l'hem posat, i són aquelles coses... Mira, poder de totes les propostes que fem, aquesta és la proposta que tenim més verda, per dir-ho d'alguna manera, i que tenim com un contrapès en el cor. Per una banda, pensem que per la vialitat de Calella seria molt important tenir una entrada per la zona del Far per poder fer tota la part de dalt, que els cotxes es derivessin cap a la part de dalt i no tinguessin tot el tràfic que tenim per al carrer Sant Jaume, però per altra banda també és una zona molt sensible. I el que si nosaltres estem disposats és estudiar aquesta possibilitat. I bueno, hi ha, com a tot arreu, hi ha gent que és capaç de plantejar-s'ho. Si en un moment donat els estudis que es poden fer ens diguéssim que no és viable des del punt de vista mediambiental, nosaltres això ho retirem claríssimament. Vostès plantegen un aparcament de dues plantes, el que és ara mateix l'aparcament de les Palmeres al costat del cementiri. Sí. Quantes places guanyarien amb aquest aparcament? Doncs mira, tindríem el doble dels que tenim. En principi, la reflexió que m'agradaria fer és Calella és el que és. Té la superfície que té i té les possibilitats d'aparcament que té, que són reduïdes en relació a altres poblacions. Poblacions del costat que no tenen problemes per trobar espai. Nosaltres tenim problemes per trobar espai. Llavors, ara Gesbí està fent un esforç, jo crec que important, i a la part alta de la Riera, doncs, l'any passat es va fer doncs, un aparcament lliure d'unes 200 places i ara, aquest any, ampliem 100 places més. Per tant, tenim 300 places lliures d'aparcament. Però no solucionem amb això el que seria l'aparcament, sobretot a la façana marítima. L'única possibilitat real i possible són les Palmeres. És l'única. I llavors, i és l'única per una raó, perquè allò és nostre. La costa
la línia de costa a Calella és molt complicada i ens, diguéssim, ens afecta moltíssim. Qualsevol cosa que tu vulguis fer prop del mar, allà tens la línia de costa, que ve la gent de costa, i aquí no es pot fer res. En canvi, allà a les Palmeres, la línia de costa no toca. Sí que hi ha una part de policia que s'ha de tenir en compte i que haurem de demanar permís, però és terreny nostre. I, per tant, com és terreny nostre, allà podem construir. I no haurem de fer un, gran, un pàrquing excel·lent, allò... Es pot estudiar possibilitats de pàrquings que no hi hagi massa impacte visual, perquè també ens preocupa l'impacte visual, però allà jo crec que és l'única, l'únic lloc possible i factible on es pot fer aquest tipus d'aparcament. Senyor Torres, vostès han llistat un seguit de carrers on hi projecten remodelacions, Sant Pere, Sant Josep, Miquel Cuní, Sant Antoni, carrer Ànimes, també replantejar una mica el tema de les pilones, ampliar voreres al carrer Jovara, remodelació també a Bartomeu Barceló, i a la plaça Catalunya volen ampliar el seu àmbit. Efectivament. Jo, si anem per altres, diria, primer, jo recordo... Breument, senyor sí, Torres. Sí, molt breument. Mira, del 2007 al 2011, que vaig ser regidor d'Urbanisme, que tinc uns records excel·lents, tenim una idea molt clara. El centre de ciutat, el casc antic, s'ha d'acabar de remodelar. I què ens queda, Sant Pere? S'ha de fer. Sant Pere s'ha de fer, segur. S'ha de fer Sant Josep, el Pare Alta de Sant Josep. Miquel Cuní també s'ha de fer. Per tant, aquí amb això tancaríem el casc antic i estaríem contents. Després hi ha el carrer Ànimes, que és un carrer que té molt de flux de cotxes, i hauríem de buscar una manera de poder fer conviure de manera molt fàcil el vianant i el cotxe. I per últim, la plaça Catalunya, nosaltres pensem que si som capaços d'integrar la part del carrer Maragall que tenim al costat, diguéssim, mirant a Pineda, l'eixamplaríem una mica, l'oxigenaríem una mica més i, a més, seríem capaços de posar alguns gronxadors allà per la gent jove, els petits d'allà. Ens deixarem de parlar del Parc del Mau i també de Can Carreres, que vostès hi preveuen també un pla d'acció pels pròxims 4 anys, però sí que m'agradaria preguntar-li per la figura de la defensa ciutadana. És una nova figura que vostès volen que intervingui en els plens. Bé, nosaltres, jo crec que s'ha fet un gran esforç en participació ciutadana. Fruit d'això, doncs, tenir la síndica, que jo crec que és un element molt important per avançar en transparència i en participació. Però pensem que hi ha un element que ens agradaria anar una mica més enllà, i és aquest seient 18, podríem dir, o regidor 18, que seria que qualsevol ciutadà o ciutadana que volgués fer una proposta a banda dels partits polítics, perquè si no, no tindria sentit, es pogués integrar a la discussió en el ple, però integrar, no com ara que es pot fer, una ciutadà pot venir, pot explicar la seva, però llavors ja no pot intervenir més. Nosaltres ens agradaria que s'integrés en el ple, que parlés com un regidor més i que naturalment després votar no podrà votar, però haurà fet una feina que en fa la feina, que ens ajudarà tots plegats a anar una mica més enllà en el tema de la participació. Senyor Torres, hem d'acabar. Hi ha hagut guerra de banderes en aquest últim mandat a l'Ajuntament de Calella? Vostès des del govern han respectat totes les sensibilitats, que és del que se'ls acusa per part d'alguns partits? Fa molts i molts anys que l'Ajuntament de Calella no havia tingut cap bandera a la façana. Ara està la bandera a la senyera, la nostra. Nosaltres no tenim cap problema. Nosaltres no hem tingut mai una guerra de banderes, el PSC, ni a dintre del govern, ni en el ple, ni a la ciutat. Per nosaltres, la senyera que hi ha ens identifica absolutament. Per tant, cap problema. Però no només ens identifica. Que estigués l'espanyola, doncs també, cap problema. Si nosaltres ens sentim també espanyols. Però no l'han exigit. No l'hem exigit, perquè d'alguna manera la senyera ens identifica als catalans i és absolutament constitucional. D'alguna manera ens identifica com a catalans i com a espanyols. Doncs queda dit, senyor Torres. Moltíssimes gràcies pel seu temps per Ràdio Calella Televisió. Li desitjo una bona campanya, el que queda d'aquesta setmana, i sort i encerts també a partir del 26. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I a vostès també els esperem demà en una nova entrevista al candidat. Demà passarà pel plató de Ràdio Calella Televisió l'alcaldable d'Esquerra Republicana, Xavier Pons Domènech. Esperem trobar-los.